Hola, ei, què tal? Bé, avui, bueno, com veieu, vaig amb camisa i això ja denota que està passant alguna cosa. Està passant alguna cosa. Doncs sí, faig un vídeo molt curtet només per explicar que avui m'he, diguem que m'han proposat, no, diguem-ho bé, m'he autoconvidat, per dir així, a un concert que, bueno, en principi és gratuït, que jo sàpiga, i us explico una mica la història per així després poder-vos fer el feedback de què m'ha semblat. La cosa és que jo acostumava, abans de la pandèmia, a anar al Men's Club, que és un club d'homes. No pregunteu. Total, que allà vaig conèixer un parell de persones, un parell d'homes, lògicament, i un d'ells toca la trompeta, és músic. I resulta que, bueno, doncs l'altre dia, després de 2 anys, vaig tornar, els vaig tornar a trobar, perquè sabia el dia que anaven, lògicament, i em va dir que, bueno, jo sabia que ell feia concerts i tal, perquè, bueno, havia vist el Facebook i això. I resulta que, clar, li vaig preguntar i tal, i em va dir, ah, doncs mira, faig els primers dijous de cada mes i tal i qual, i em va dir el lloc i això, i vaig dir, hosti, doncs no t'importaria que anés a veure't, perquè em faria gràcia, la veritat. Oh, no, no, cap problema, no sé què. Bueno, total, que aquí estic, a punt d'entrar. Després em va dir que el tipus de música que feia era tipus swing, cosa que em va motivar bastant també, el rotllo i per... van tipus banda, no? Llavors, bueno, la veritat és que pintava molt bé. Així que, bueno, vaig a... entro a veure què tal i després us ho explico, vale? Vinga, fins ara. Hola de nou, què tal? Bé, doncs com et podràs imaginar, avui ja és el dia següent. Avui és el dia següent. I bé, haig de dir que va ser molt guapo. Ahir va ser molt guai aquest concert que vaig anar de una big band i que tocava doncs aquest amic, aquest home que vaig conèixer abans de la pandèmia, que després de 2 anys de no haver-nos vist, doncs ens retrobem, i que, bueno, li pregunto i tal, dels concerts que fa, i em diu, pues, això, no? que de primer de mes doncs, va tocar a un lloc, i que, bueno, de fet és com una seu social, i, bueno, em van fer pagar al final, sí, 8 pounds, que són uns 10 euros d'entrada. Després la beguda sí que era molt econòmica, una pinta que és quasi mig litre, em sembla, o por ahí. Eren 3 pounds i pico, o sigui 4 euros, que està molt bé, està molt bé. Molt guai perquè també doncs, hi havia uns quants balladors, la pista no era molt gran, la de ballar, però suficient. Hi hauria, no sé, 15 o 20 balladors, 15 potser, no tants, 10 o 15. I bueno, la veritat és que tenien una mica de nivell, alguns, o sigui, molt bé, amb algunes acrobàcies i tot, o sigui, que molt guai. I res, i molt content, perquè la veritat és que, escolta, fa temps que no veia res així en directe, des d'abans de la pandèmia, cap concert en directe i tal, i la veritat és que va ser molt guai. Bueno, com podeu veure, fot un sol radiant avui aquí a Bristol, estem a 28 graus. L'any passat vam arribar un parell de dies a aquestes temperatures, però no és gens habitual. Ja van dir que la setmana pintava així, però bueno, també hem tingut dies que han començat bastant núvol, etc. Però no, ara la veritat és que fa caloreta, així que res, ara vaig a treballar, vaig a una clienta, estaré un parell d'hores, avui és divendres, i bé, en principi demà és dissabte, demà ens espera una barbacoa, és molt típic aquí dels barbecues, no? Doncs no n'hem fet gaires, la veritat, menys de les que hagués desitjat, però realment és que mai pots preveure perquè és que tingut quasi bé caps de setmana de sol i de... en tot l'any, vull dir, increïble. Llavors, bueno, demà, a veure, esperem que el temps ens acompanyi i que puguem fer una barbacoa
diguem, com de sopar. És a dir, hem quedat a les 5 de la tarda i soparem. Així que, bueno, aquest és el plan i diumenge, en teoria, doncs, treballo bastant, així que no sé quin serà el plan. Però, bueno, ja em fa il·lusió de fer una barbacoa demà. Que, de fet, la farem amb una parella que ha tingut una criatura, que són indis, de la Índia. Havien sigut veïns, bueno, ella concretament havia sigut veïna nostra a l'anterior casa que havíem tingut, la que ens oferia la universitat, i allà ens vam conèixer i hem mantingut la relació. I, bueno, al final el marit va venir a viure cap aquí, perquè ja estava a Liverpool, va venir a viure aquí, van tenir una criatura, bueno, embarassada, va tenir una criatura, ens hem anat veient, i, bueno, ara ja és... és un recent nascut, però bueno, fa poquet, és un bebé. I això, llavors, doncs, demà ens han convidat a casa seva a fer una barbacoa. També ha sigut divertit de poder conèixer algun dia la seva família. Quan va néixer la criatura, doncs van conèixer la seva mare, que havia vingut. Agrada de veure aquesta cultura, una cultura diferent, no? El menjar que ens... pica-pica, diguem, l'aperitiu que ens van posar, o sigui, veus la manera que tenen de fer, i és graciós, és curiós que, bueno, que és una altra manera, i està molt guai, mola conèixer persones diferents, però que acabes tenint una molt bona relació i bona estima, una estima. Així que res, de moment això és... la situació en què estic ara mateix, i és que estem aquí a Bristol, a Anglaterra, com ja deu saber, però la veritat és que ens traslladem a Catalunya. Més o menys d'aquí un mes aproximadament ens traslladem a Catalunya. Això vol dir que se'ns gira feina perquè bueno, un trasllat d'aquest tipus, doncs vol dir fer un munt de papeleos i de trucades i d'organitzar coses per tal de tenir-ho tot lligat pel dia de que marxem, doncs que no hi hagi cap imprevist o cap cosa que et vas deixar de fer, etc. No? I bueno, està bé fer-se com una mena de llista, però les llistes sempre van molt bé, perquè hi ha moltes coses, no? Des de coses de la casa, telèfon, gas, internet, mòbils, no? Tot el tema de la companyia de telèfon. Després, pues, en el nostre cas, també hem de veure tots els mobles, com els traiem d'allà, etc. Aquí, com tenen el tema de les charities, hem contactat amb Heart Foundation, que és una entitat, una fundació, com ja us podeu imaginar, que pots donar tot el que vulguis de mobles, etc. I ells ho revenen. I, bueno, i el que hi va, doncs, va cap a la fundació. Llavors, doncs, bueno, ho has de pactar amb ells perquè t'ho vinguin a buscar, etc. Però és una bona opció si no vols vendre-ho. Si ho vols vendre, doncs, bueno, tens el Gumtree, que vindria a ser com un Wallapop. Tens el Nextdoor, que vindria a ser, bueno, és una aplicació més, com més propera, per dir així, més local. I si no, doncs pel Facebook també pots mirar de vendre. I bueno, nosaltres mirarem, estem ja traient moltes coses, que ja sabem que no ens endurem i que no ens interessa ja mantenir-ho, que no ens cal. I bueno, hi ha bastanta moguda. És a nivell de feina també, lògicament, doncs, també has de donar el temps. Bueno, clar, l'empresa de transports que t'ho faci, quant de temps ho has de fer amb antelació, que això també és un tema, no? Perquè jo la veritat és que no tinc ni idea de què m'ocuparà i com. Et demanen ja que els hi diguis quantes caixes, de quina mida, sembla com bastant difícil, però bueno, ells també són conscients i et diuen que facis una previsió i a partir d'aquí, doncs, diuen, millor sempre que sigui
menys, que jo pensava que seria al revés, que millor que diguis més, però no, no, millor menys, perquè si és més i es reserven un espai i resulta que després no el tenen, perdó, si dius més i resulta que, ja dic, al final doncs són 10 caixes menys i estan guardat aquell espai, i llavors aquí em deies que potser et fan pagar una part d'això, perquè clar, si no ho omplen, augmenta el cost, no? Bueno, cosetes, hi ha molta cosa. El tema de l'atur també, de la pensió, jo vaig trucar i bàsicament el que em van dir era que tenia dos opcions. Una és que quan jo arribi allà els truqui per dir qui són, a on poden enviar la pensió, que això doncs, no ho sé, hauré d'anar i preguntar, jo què sé, si anem o on sigui, haig de saber qui són per tal de poder trucar després aquí i dir-los, doncs això ho envies a tal lloc, a tal compte o tal departament, o bueno, no sé, això és una cosa que hauré de mirar, o això, o bé esperar-te a tenir 55 anys i llavors pots ja reclamar-ho perquè tu enviïn. Llavors jo crec que és millor que ja dir a on t'ho han d'enviar i com a mínim ja tenir-ho i haver fet la gestió en tants anys, no sabem. De la companyia de telefonia et fan trucar 15 dies abans, 14 dies abans, per tal de cancel·lar-ho. Així que, bueno, doncs anar fent i anar tancant temes i esperant el gran dia. Que si t'ha agradat el vídeo, doncs que li donis a m'agrada, ja saps, comentaris, que et subscrivis si encara no ho has fet, i comentar-te que també em pots trobar a ClapClap. Si poses clapclap.cat, allà trobaràs un munt de contingut en català, i jo també vaig penjant, bueno, bàsicament la gent comparteix lo de YouTube o a Twitch, o lo de Twitch ho pots compartir allà. O sigui, és una plataforma, diguem, per pots trobar, no?, a creadors i creadores. I ara també m'he fet compte a TikTok, o sigui que també em pots trobar a TikTok, Twitter, evidentment, i Instagram, i faig directes per Twitch. Així que ara ja podem dir que estic a totes les xarxes, no? A totes les xarxes.